Passa, ajuda'm a trobar una nova tornada per la cançó de supermercat fent-lo aquest vídeo. Preparat? 1, 2, 3... Jo quan soni aquesta cançó, entre els avisos de les promocions, tinc una oferta i no pots dir que no. M'he enamorat al supermercat, entre la verdura i el menjar preparat. M'he enamorat al supermercat, mai no m'esperava trobar-me-la allà. M'he enamorat d'un vi català que m'ha recomanat vicompanyia.cat. M'he enamorat d'un vi català, per si ja sé quin vi he de comprar. Salut, família!